I el Palma Futsal ha conegut avui migdia el rival que l'espera als quarts de final de la Copa d'Espanya. L'equip mallorquí s'enfrontarà a tot un os, l'Inter Movistar. Els de Juanito esperen repetir la gesta d'ara fa 2 mesos, quan varen eliminar el conjunt madrileny de la Copa del Rei. De fet, el Palma Futsal és ara mateix l'únic equip que ha derrotat l'Inter aquesta temporada. L'eliminatòria, que és a partit únic, es disputarà el 10 de març a Guadalajara. En cas de guanyar, els mallorquins s'enfrontaran a semifinals al vencedor del Santa Coloma i el Burela.